En la Colla News parlarem del temps. Ja ho sabeu. Hores, minuts, segons, dècimes, centèsimes, mil·lèsimes... No, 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 d'eixe temps, no. Parlarem de l'horatge i, sobretot, de Filomena. Perquè tots recordareu l'embolic que va muntar fa no massa. I el fred que van passar. Però qui és Filomena? Qui no? Què? Perquè Filomena és el nom de la borrasca hivernal més forta que hem patit en els últims 50 anys. Va ser de traca. I tant que de traca, com que va portar neu a llocs on feia molt de temps no s'havia vist. Però això tampoc està malament, no? Llançar-se boles, ninots de neu... Sí, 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 la neu pot ser molt divertida. Però si ve de la mà d'una borrasca com esta, no ho és gens. De fet, va portar moltíssimes complicacions. Ho recordarem en el nostre Dades i Dates. Endavant vídeo! A més de molta neu, la visita de Filomena ens va deixar moltes conseqüències. La principal va ser el fred. En llocs com Ademús van arribar a temperatures de menys 15 graus. El mateix fred que fa en un congelador. O siga, que s'estava millor dins de la nevera. I va nevar tant que molts cotxes es van quedar atrapats a les carreteres. Fins i tot, molta gent va haver de dormir dins perquè no es podia circular. Cotxes i camions, que encara és pitjor, perquè són els que porten menjar i altres subministraments als supermercats o a les farmàcies, com per exemple les vacunes de la Covid. Justament, quan estaven agafant velocitat, va arribar Filomena i ens va aixafar la guitarra. Per sort, finalment van arribar a temps i s'ha pogut seguir vacunant. Però Filomena també ens ha mostrat la part bona de les persones, perquè molta gent va eixir a ajudar, per exemple, portant menjar calent a les persones que s'havien quedat atrapades o que dormen al carrer. I també pel fred que va deixar quan se'n va anar. La neu es va convertir en gel, els carrers en pistes de patinatge i vinga a tindre accidents. Sí, sí, la iaia em va dir que no recordava una tempesta així en sa vida. Però què està passant? Què està passant? Potser la raó principal de tot això siga el canvi climàtic. Com que la temperatura del planeta puja, encara que a l'estiu faça més calor i a l'hivern menys fred, hi ha un desequilibri que fa que les onades de calor i de fred siguin cada vegada més extremes. I tant! Pensa que per alguns de la nostra colla esta va ser la primera vegada que van veure la neu en la vida. Com ho saps? Els has preguntat? Per descomptat, Laia. Endavant en què està? Quin temps fa? Plou i nevarà. No ho sé, no me sona de res. Filipinos. Un poble. Algo anglès, però no sé què és. Ah, sí, una ventisca. Vaig sentir quan miràvem les notícies i va nevar molt. Sí, me vaig constipar. No vaig poder eixir de ma casa. Me vaig banyar tota i estava xillant perquè tenia molt de fred. Vaig entrar a casa i estàvem tots gelats. Mamà se va quedar a la carretera hasta que va vindre el llevaneus. El pròxim temporal vull que estigui amb Lolito. Àguida, perquè és la meva millor amiga. La meva pare, Ramon. La supermuntanya de neu. Cristiano Ronaldo. Sembla que la nostra colla són experts meteoròlegs. Però jo estic amb els xiquets. Per què, Filomena? Qui tria els noms dels temporals? Bona pregunta. Els noms dels temporals i les borrasques els posa l'Agència Estatal de Meteorologia, usant una cosa que tots coneixem, l'alfabet. Al principi de cada temporada, bategen totes les possibles borrasques amb noms de persona i ho fan per ordre alfabètic. Àlex, Bàrbara, Clement, Dora, Ernest i, clar, Filomena i les que queden. I si vos fixeu, alternen noms d'home i noms de dona. Això és una cosa prou nova, perquè abans totes les borrasques tenien nom de dona. I què volien dir? Que les dones eren com tempestes? Molt malament. Afortunadament, avui sabem que els desastres naturals no tenen gènere. Això està clar, però per si de cas queda algun dubte, hem parlat amb una persona que sap a muntó de l'horatge. Endavant, entrevista. Hola, colla. El que tenim nosaltres i com vam anticipar és mesurant dades i veient què és el que ens diuen les estacions meteorològiques com la que tenim ací i també els mapes del temps que consultem, els mapes de superfície que mostren els isòbares, les pressions, els anticiclons i les borrasques. La veritat, colla, és que esta era espectacular perquè venia des de l'Atlàntic amb molta humitat i es va trobar amb un aire que estava molt fred i gelat damunt de la península i quan van xocar va deixar una nevada impressionant.
En aquest cas, Filomena ha sigut l'última, però n'hi ha d'algunes que van ser impressionants, igual o més fortes que ha sigut Filomena. Nosaltres sí que ens fiem i molt de la previsió de l'oratge. I, de fet, potser es refiem més de la previsió dels companys. El que passa és que sempre dubtem, però el dubte és bo i és positiu. I fins així, esta edició de la Colla News. Si recordeu que esta temporada encara queden borrasques per vindre. Així que feu cas a les iaies i abrigueu-vos. Adeu, colla! Abrigueu-vos!